fins al segle VIII, això és un gran alzinar. Tot el Pirineu era un alzinar que arribava al mar. A partir d'aquí, en aquells moments, la invasió àrab del Mediterrà comença al segle VIII, del VIII al XIII. Del XIII al XVI segueixes en pirateria turca. Per tant, el perill venia pel mar. Aleshores, tots aquests pobles estan com fortificats o amb clau defensiva cap al mar. Cadaqués té el seu baluart i la seva fortificació i els portals de mar que amurallen i tanquen a dintre. Ve el perill per la costa, aleshores, què han de fer? Construir naus per sortir-se a defensar o per comerciar amb el Mediterrani. Per tant, hi ha deforestació. I amb la fusta de les alzines fan embarcacions. Aquest procés de deforestació, en el segon període de l'edat mitja, ja s'ha anat produint cada cop més. Llavors, com que el perill està a la costa, què fan? Construeixen posicions estratègiques a l'interior, que són els massos. A 3, 4, 5 quilòmetres de la costa que no pujaran, que no hi ha perill, tu llegeixes rec, orientació de vent i prats, i allà implementes aquests elements en xarxa que l'Arnal, en els 500 massos del Cap de Creus, ell va anar al Vaticà, va registrar tots els capbreus, que eren com les rentes de l'època, i pot afirmar que del 900 al 1900 hi han registrats fins a 500 massos a tot el Cap de Creus, no simultanis al temps. Clar, és una població, és brutal, tu agafes 10.000 hectàrees i plantes 500 punts i et dona una xarxa de camins. Quan tens ja aquestes posicions estratègiques a l'interior, dius, vale, ara començo a conquerir el pla inclinat i començo a entrar al sistema cooperatiu. Però la febre de la pedra seca, en sentit positiu, comença al 17 i el segle d'or de la pedra seca és el 18 i el 19. És del 1700 llargs fins al 1880 filoxera. Mira, ara t'apareixerà per aquí. És emocionant quan de cop i volta t'apareix allà al mig un fantasma, un bitxo, no? Que dius, hòstia, què fa això aquí? No? És a dir, Llobatera és això, veus? Mira, espera. Tu tens el rec de la Llobatera i va a Port de la Selva. Llavors, hi ha un punt aquí on aquesta aigua la recull, fa una presa, la desvia i segueix. Llavors, en el mas aquí hi ha el lloc dels animals, que és una paret altíssima perquè no saltin els llops i puguin estar els xais aquí. Després aquí tens el que és l'habitatge, aquí tens un prat a peu pla, que és on devien conreuar. Llavors, per topografia, que és això, que aquesta secció és el rec, els animals amb el mural, el mas, però això la secció natural va fotent així. Què fan? Quan arriben aquí a la plataforma de dalt, el que fa és excavar i amb aquesta matèria et fa això, excavació, aquí terraplena amb la pedra en vertical i et col·loca unes pedres gegants aquí en el borde i pedres grans com a paviment. Llavors aquí a sobre del mas i a sobre del corral dels elements mola el gra, posa un animal i va molent el gra, va fent voltes. Per tant, aquella peça que veus, estàs veient tros d'aquest mur vertical en què fa? Com que tens això i el que has fet és excavar i terraplenar, i això són 4 metres, què fa? Aquest mur de 4 metres, tu ara poses una persona aquí a escala, posa la pedra en vertical, amb cunya, una sobre l'altra. Llavors això què vol dir? En vez de col·locar-la en horitzontal, tota l'aigua que se t'acumula aquí drena perfecta i no et derriba el mur. I a més el tio ho fa amb corba i sap que aquesta cosa que ha excavat d'aquí i ha terraplenat, tota aquesta aigua que ven aquí, tota aquesta aigua drena bé per aquest element vertical d'aquí, saps? I per això la col·loca en vertical. No? És infraestructural 100%, és entendre el territori i fa una transició entre escales que és immillorable. El que va costar aixecar això només amb energia orgànica és una catedral. Fixa't la col·locació de la pedra, veus tots a baix horitzontals i veus quan apareix l'era allà dalt en vertical. I el mur aquest d'aquí baix pels llops és horitzontal, la pedra, però té 4 metres. Això li deien la Llobatera perquè era un lloc molt freqüentat i aquí parlen d'una nit que no sé quants xais va matar els llops. I tramuntana, el que vulguis, i no ha caigut res aquí. Tramuntana, més o menys quants anys complirà aquest? 2024, estem? 1724, perfectament. Vull dir, 400. Aquí, a veure, el que has de tenir en compte és que és exterior a exterior. Això és una tanca. Els animals estan aquí darrere perquè els llops no saltin. Aquest mai ha estat encalat, aquest. Hi ha una cosa que li diuen el desempedregament del sòl, que això surt a la tesi. Doncs facis topografia, murs, o facis hàbitats,
a 20 centímetres sota ja, tu vas traient, llavors treus pedra petita, mitjana i grossa. La grossa per les cantonades, pels dintells, per tal, la intermèdia per fer mur, les petites per fer cunya i per anar treballant amb sec, no? El desempedregament va repicant durant 10, 15, 100, 200 anys i arriba a fer les platges per sedimentació fluvial. I llavors, bueno, les passanelles que estan a totes les platges del Cap de Creus, sobretot el més salvatge, a la vessant de Cadaqués, han nascut a la muntanya, que un home o una dona ho ha desempedregat. I els ocells i això. I aquí, hòstia, és que és heavy, Aquí haurien de venir amb els forestals, perquè aquí tens un mur de conya, tot això d'aquí és humitat, que és tota l'aigua acumulada per la presa, que després la desvien i surt i segueix cap al rec. Aquesta presa és l'acumulació d'aigua que ve del rec de la Llobatera, que neix a dalt al Pení, no? Aleshores, bueno, això està abandonat, però aquí darrere tens el dipòsit d'aigua de pluja de la casa. I aquí, bueno, aquí és el tap, no? I té un sobreeixidor aquí darrere, que quan aquí té tapat, l'aigua marxa per aquí i segueix el rec. Això és la base d'aquest mas, perquè és l'aigua. Sí, sí. Són lloses, de banda a banda, de les grosses que van treure de la pedrera d'aquí dalt. I tot això són lloses que van de banda a banda. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aquí també estava cobert, però la resta arqueològica per entendre'ns la meravella que tens aquest pou de llum ara, no? Que abans no el tenies. Però, bueno, has d'interpretar el moment present. Vale. Bueno, aquí és on fliparàs, no? Ja, perquè canvia la tipologia completament. Txa-txan! Mira la bellesa de la col·locació del material i mira les lloses grosses a dalt. Panxa cap aquí, panxa cap allà, i els coronaments que tiren l'aigua cap endintre, les pedres grosses. I tot això ha sortit. Agafen la roca com a fonamentació. La trobada difícil, entre aquestes dues tipologies constructives, aquella junta, dius... Per això dic que és com una catedral, això, no? Es pot haver bombat amb l'aigua, però aquí t'indica que el sistema constructiu vertical, com si permanents cunyes, diguéssim, et permet aquesta elasticitat de la pedra. Que si l'aigua et diu s'ha de bombar, se bomba, no? Però no sé, és difícil de dir, però clar, és que és un abombament perfecte. Potser l'ha fet l'aigua amb 300 anys, saps? És que clar, tan regular i amb aquesta cadència en el temps que ho faci tan perfecte només pot fer l'aigua. Però llavors et demostra, com a tècnica, el bo que és utilitzar-la en vertical, que a pocs llocs s'ha utilitzat. En horitzontal te'l rebenta i el tira. Jo al Barba Corsini el toll d'aigua el faig en vertical, per això. Si haig de fer una curva 360, tinc 3-5 centímetres de vertical, que puc fer la corba perfecta en poligonals. Però si les poligonals són de 15-20 centímetres i la per horitzontal no la faig. I la vaig fer en vertical pensant en la Llobatera, la piscineta aquella, bueno, aquella bassa, no? Anem a dalt, que veuràs. No, per allà. Hem de refer tot el camí. Ara ve l'última emoció, diguéssim, que és descobrir la plaça, que és l'era, i que a la vegada és la pedrera i que és el recurs d'on treuen el material, etc, no? Lloses gegants que han vingut d'aquesta... Aquí s'ha picat tot. Fixa't que fa corba. I llavors, quan la veus per dalt, que és el que tinc a la tesi, aquí hi ha un cercle. Llavors, ha fet aquesta excavació. Aquestes lloses no les han portat de Xina ni de la Índia, no? Com fem ara, vull dir. Si ho haig de fer amb el cos, amb algú o amb alguna palanca o no sé què, pum, no? Vull dir, tot això està empedrat. Clar, això era una plaça on veies totes aquestes pedres. Ara mira ja com està. Ara les anirem descobrint per aquí i des d'allà les veurem molt bé. Però aquest desbrossament no costa res. I aquí tens una era amb lloses d'aquest tamany. I, bueno, mira, ja veuràs, anem per aquí. Aquí tens el pont, aquí és la volta, aquí les 6 pedres aquelles són aquestes. Jo ara trepitjo aquí sobre, i ara estic trepitjant
I això em donava accés aquí dalt. Segurament o molies el gra i el passaves aquí, o aquí hi havia... Això era l'era. Llavors, si venim per aquí darrere, mira el coronament de totes. Taca, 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 taca. Però tu mira't això, aquella d'allà, aquesta més llarga. I a més que estan tallades, com ho veig bé, que estan en cunya. Capiculades, sí, algunes, sí. 1,80 m, aquella, o 1,90 m. O sigui, aquest bitxo d'aquí, aquí... 1,80 m. Ala. Sí. Quan falta? 20 centímetres, no? Un palm. Sí, bueno, sí. Doncs un 97, un 98. No, jo soc un 77, un 78, un 90, 2 metres, no 80, més grossa. Brutal. Vull dir, és que és acollonant. I en dintre, no? I posa't aquí, ara la veuràs. Si et poses aquí la veus, el cercle el veus. Veus aquí, i que segueix amb la pedrera. Llavors, amb satèl·lit el llegeixes perfecte. Brutal. I això és l'era. Amb un pla horitzontal aquí dalt, amb paviment de lloses gegants com aquesta. Tot això d'aquí baix està ple de lloses com aquesta, tot ple, per poder moldre el gra. La pedrera, aquí la tens. Vull dir, tot això picat, i mira, aquí inclús podries llegir lloses d'aquestes que han sortit així. L'exfoliació ja la veus aquí, que aquestes lloses d'aquí han tret en aquest sentit. Vull dir, això... Tu ara agafes aquella secció natural, aquella pendent, fas una secció i la prolongues i reconstrueixes el natural. Tot aquest buidat és el que ha servit la matèria que ha sortit per fer-lo de baix. És la secció que t'he dibuixat, no? Excavació terraplenat. I és tan important això com el mur de baix. La capacitat de, sense morter expansiu, només picant, fer aquesta pedrera amb medis manuals. Sí, jo crec que Llobatera es pot explicar amb 2 peces. L'era i la presa. I el resto és topografia que s'adapta a l'hàbitat humà i animal. El rec i el prat, que és la condició natural, i la interpretació en forma de presa i era, que el recurs del gra ve a l'era i el recurs de l'aigua a la presa. I sense voler l'edificació et para la tramuntana una mica, també, no sé, bueno. I després, per exemple, tu imagina't que arribi un propietari nou. Sí. Mega galàctic. Sí. Plus paga tot de... Sí. Què fas? Vol fer un hotel. Aquí. Bueno, ja veurem, bueno, però seria un hotel sense entrar en el... O sigui, la transformació que he fet del concepte de la casa a Capmany, de dir, bueno, facis un casoplon, fem un hàbitat, no? En aquell cas, bueno, és un poble que la normativa era lliure i vam fer els tubs per aconseguir inèrcia tèrmica, simplement. No és una qüestió estètica. I després tenir l'experiència de l'úter matern, no? De tornar allà dintre. Però dius, hòstia, un cop tens això desbrossat i tal, vull fer un hotel aquí, vale, però quin tipus d'hotel? Fem un bivac? Comencem per l'extrem. Fem un bivac? Quins llocs hi han per fer bivacs a l'hivern que estàs arrecerat, sapiguent que t'has fet un mapa de 365 dies a l'any i diràs que a l'hivern tinc tants períodes d'anticiclons que estic a 20 graus. Per tant, segueixo fent vida fora. A l'estiu, no, és que puc dormir mentre pari la rosada i no quedi humit, puc estar a l'aire lliure. Llavors, bueno, quin tipus d'experiència com a hotel ofereixes? L'error és fer un hotel amb tauletes de nit, llits, pantalles planes de televisió, wifi. Vale? Aquest és l'error en el Cap de Creus. Aquí has de venir, des de l'arrel, a tornar a reconnectar, sempre i quan no pateixis. Tu no creus que això es mereix desbrossar, dibuixar, saber quantes unitats d'aquestes tens aquí, quants quilos tens? Dius, hòstia, són gruixos de 7-10 centímetres per tal, promig, tal. Aquí aquesta gent, només l'estudi Lera, van bellugar 3 tonelades o 10 tonelades. Com ho van fer, ostres? I per què ho van fer perduts aquí? Totes aquestes preguntes que fa l'Arnal, també, no? Dius, és que el que emociona més al final és dir com l'espècie humana s'ajunta de forma cooperativa per aquí, perduts, fotre això, per viure. Però aquesta peça és que és única.